fem amb les mans habitualment? Gestos que fem amb mans. Saludar. Saludarem. Què més? Pausa, stop, sí. Què més? Gestos positius, no? D'afirmació. Què més? Aplaudir, molt bé. En aquesta no aplaudirem, ja ho farem després, però... Sí, sí, què més? Però no li posis el... Ja s'ha entès, el Didi parla. Sí, gestos d'exclusió, en retirar, de fora, del que sigui. Vine, o passa, o vés. De desplaçaments, perfecte. Doncs això és el que farem, és el que heu de fer ara davant dels vostres companys. Però ho farem seguint la música. Potser si fem una mica més de semicercle tindreu més espai per moure mans. Veniu cap aquí, que no menjo ningú, Raül. Ah, això mateix. I potser si jo em poso allà em veureu tots millor i serà més fàcil, oi? La primera part de la música, estarem quiets, però amb una disposició de mans, de cos, de... Estic aquí i tinc allà un col·lectiu fantàstic que m'està observant. A partir d'un moment determinat, que us demano que escolteu una mica la música, jo us ho indicaré, començarem a fer uns gestos i l'únic que heu de fer és seguir-me. Si algú s'inspira, són senzillets, i diu, jo el vull fer un altre ritme, el faig d'una altra manera, poso un altre gest, endavant. Sí? Perdó. Què expressàvem? Sentiment només. Comunicació. Evidentment, hi ha una mirada, hi ha una disposició corporal. Però hi havia un moment que era la mà. Cada mà volia dir alguna cosa. Estàvem saludant a tothom. Estàvem veient-nos. Sí? El final simbòlic de m'arrenco el cor i el trec i el dono i el deixo volar lliurement és una mica això. El que més m'importa és l'emoció. La resta, sí que hi ha un moment que és més fort i li posem un gest més fort. I sí, hi ha un moment que és més dolç o més apagat, més íntim i ens quedem més en un moviment més tancat.
Però l'important és l'emoció. Podríem fer el gest que volguéssiu. Imagina, imagina, hoje à noite a gente se perdeu. Imagina, imagina, hoje à noite a lua se apagar. Quem já viu a lua cris? Quando a lua começa a murchar, lua cris, é preciso gritar e correr, socorrer o luar. Jo demano, quins plans sonors hem sentit? I ara em poso especialment tècnica perquè algú digui plans sonors, ja comencem, no en sé, de música, sí, que en sabeu. Quants blocs de so diferents hem sentit? Què ens crida l'atenció d'aquesta cançó? Veu? Molt bé, veu, perfecte. Piano, m'encanta. I? Algú per baix, no és un baix, però és un violoncel, però hi ha alguna cosa per baix, molt bé. Ja els tenim, tres plans sonors, mira que senzill. Són dos germans, a més que toquen, els germans Morenbaum i en Sakamoto, en Ruichi Sakamoto, i tenen un disc fantàstic de peces només això, violoncel, piano i veu. Què ens pot transmetre això, a part de tota la part de lletra o no, o d'imaginació, o d'ambient sonor, i dir què vull fer amb això, no? Somiar i llibertat i expressió. Puc començar a diferenciar capes d'una manera relativament senzilla. Tots, sense saber exactament quin instrument era, però hem sentit aquestes coses. I dic, ja discrimino una mica més enllà. Quan la sento de fons, al metro, aquí a l'entrada, no sé què, potser només em fixo en que hi ha algú que canta. Però de seguida ja hem sentit que hi ha un piano, de seguida hi havia alguna cosa per baix. Si l'escolto 10 vegades sentiré moltes més coses, en aquest cas només n'hi ha 3, eh? Però anar ampliant una miqueta el ventall d'això, d'estrats, de plans sonors que sentim. Un altre de plans sonors molt diferent i que aquí la gràcia que té és que entren progressivament. Ja us aviso què és perquè us hi fixeu. Què és el primer que sonava? Com eren aquestes picades de mans? Fluixes. Sí, també era un tema de volum, però... Anaven creixent, fantàstic, sense veu de coses. Com... Eren picades regulars? No, hi havia canvis. Sabríem capaços de reproduir una mica què feia? Allà gairebé ho tenim. Aquest noi i la noia d'ulleres, perdoneu que no us veig el nom des d'aquí. Javi? Fantàstic. Et va curnous et fitxa. Molt bé. Quan ho sentim és, ah, sí, sí, ben bé era això. Al principi no ho sabem, ben bé era irregular. Però no sempre és igual. Això és el que ens crida atenció. Un cop entrem en això, que ja estem una mica en el mantra de picades, qui entra? Piano, claríssimament. Tothom sap diferenciar un piano, fàcil. I després del piano? Fantàstic, doncs ja ho tenim. Hi ha audicions que ens faciliten aquest procés auditiu. Després entra molts més instruments de la Big Band, però ja us els he anat retallant. Que veiem que hi ha un començament molt esglaonat o molt clar, o que hi ha primer una base rítmica, que un pla sonor no és necessàriament un sol instrument. Podem tenir allà un coixí de dir, jo sento tota l'orquestra de corda, secció de corda, i hi ha aquell coixí. I per sobre hi ha una melodia d'un instrument de vent.
Son com blocs. Llavors, en aquest cas és molt fàcil. En sento un, quan ja el tinc clar, entra l'altre, quan entra l'altre. Però hi ha vegades que comencen tots de cop i me n'adono quan hi ha un silenci o quan hi ha algun. Això són petits elements que ja podem anar detectant de qualsevol audició. L'altre és que les picades ens apropen molt a una cosa que fem habitualment, tot i que això sigui una música diferent, de Pat Metheny, interpretada per una big band, és molt, no té res a veure amb el que potser escoltem el dia a dia, però sí que ens apropa al picar. Estem molt més acostumats a una marxa Radetzky per Cap d'Any o principi de picar en la pulsació. Ara anem a fer una que picarem, però necessito que baixin també com 15 o 20 persones, si us plau. Molt bé, la farem dues vegades perquè és curtíssima aquesta, a diferència de les que hem fet fins ara. La primera, us faig una proposta i també feu el mateix que faci jo, per destacar què hi passa i que la pugueu anar coneixent una mica. La segona vegada us deixaré perquè feu vosaltres el que us sembli millor. Sí? Tema molt clar que nosaltres acompanyàvem picant dues vegades i després fent la pulsació a les cuixes, que repeteix moltes vegades. Entre mig hi ha un moment que passen coses diferents, que hem fet portant la pulsació a diferents parts del cos, i hi ha un final que què fa? A part de mal a les cuixes, perquè estàveu molt emocionats. Va més ràpid. Com es diu musicalment, més ràpid? No, increixendo és més fort cada vegada, però anem bé, no passa res, però parlem en propietat i aquí som. Accelerando, és fàcil. Accelerem, anem cada cop més ràpid, accelerando. Sí? Si anem cada cop més lent, retardando. Però de moment accelerando. Al final hi ha un accelerando. Molt bé, doncs ara demano que lliurement, si no esteu còmodes així tan exposats i us voleu barrejar, voleu fer grups com vulgueu, fem el mateix que hem fet, però amb un altre gest. Ara jo decideixo, en comptes de fer això, doncs cada vegada faré un salt. O ara decideixo que quan fem, sí, la mateixa, perquè així ja la coneixem una miqueta, i és més fàcil. Cadascú el que vulgui, podeu fer agrupats, podeu fer sols, podeu fer-ho amb cos, amb moviment, amb el que vulgueu. I els demés, mirem i escoltem. Fantàstic, ara la sessió la continuen ells, que veig que són molt creatius. Comentaris. Coses que ens hagin cridat l'atenció a tenir en compte. A vegades hi ha gestos que ens agraden molt i que diem, mira, aquest és molt bo, però després ens perdem, se'ns en va. N'hi ha alguns que potser són més senzills,
però són molt clars i es veu molt clar quan entra cada tema musical i podríem identificar-lo perfectament. I això facilita molt entendre la música. Menys és més.